De debò que semblo tan gran? No, això no em passarà a mi. Diadermin presenta Lift Antioxidante. Neutralitza els radicals lliures. Un efecte lifting al teu abast. El 1959, Volvo va inventar el cinturó de seguretat de 3 punts. El 1978, Bosch va inventar l'ABS. El 1981, Mercedes-Benz va inventar l'airbag. El 2001, Sant Miguel va inventar Sant Miguel 00. Tots units per una conducció responsable. Un missatge del passat desvetlla el secret del futur. Ara, tot dependrà d'ell. ¡Salgan de aquí! ¿Vamos a morir? Nunca dejaré que eso ocurra. Señales del futuro. Com que hi ha hores que t'ho menjaries tot, tasta el nou Minute Maid Tentempié. El Tentempié per una dieta equilibrada. És molt fàcil descobrir la calç a l'aigua. Pel gust. Per la manera com et deixa els cabells. Imagina't la roba i la rentadora. La calç s'acumula a la rentadora i provoca danys irreparables. Calgon neutralitza la calç i evita incrustacions. La rentadora et funcionarà millor i aconseguiràs millors resultats. Calç? Qui ha dit calç? L'únic recomanat. La teva crema antiedat pot fer això en només 7 dies? Pons sí que pot. La nova tecnologia antiedat de Pons amb CL4 redueix les arrugues en només 7 dies. Els potenciadors de retinol únics que té incrementen l'eficàcia del retinol. Nova gamma Pons Age Miracle. La carrera de un tenista no dura mucho, pero sé que Mapfre cuida de mi futuro como una madre. Porque Mapfre no hay más que una. Aquesta és una de les vaques més ben alimentades del món. S'alimenta amb les millors pastures i llavors de fla de lli, de la manera més natural. I com millor s'alimenta la vaca, millor t'alimentes tu. Ato Natura. Alimentant és única. Automatisme Somfy. Tan fàcil com prema un botó i ells estaran tan protegits com dins de casa. Jo, si fos de tu, demanaria un descafeinat. Què n'has de fer tu de com em prenc jo el cafè? Jo sóc tu. Com ens va en el futur? Es va prou bé. Per cert, ens toca la 649 o què? Ho dic per estalviar-me anar a tirar la butlleta. Ens toca... De veritat? Sí, però no pas com t'imagines. Vaja. Podria ser un pèl més precís? A Loteria de Catalunya destinem tots els nostres beneficis a accions socials, com la construcció de residències i centres de dia. I això en el futur també et pot beneficiar a tu. Tria-la, tots hi guanyem. Micolor. Gràcies a la seva exclusiva fórmula Color Control, elimina les taques i protegeix els colors. Posa Micolor a la teva vida. Vine a la Sirena i trobaràs el millor bacallà d'Islàndia ultracongelat en origen. I ara el filet de bacallà al punt de sal a només 8,99 € al quilo. No deixis que la crisi entri a casa teva. Disfruta dels millors congelats de la Sirena. Estalvia en preu i guanya en qualitat. Amb el nou format gegant de Fructis, estalvia un 40%. Fructis, ningú no et fa els cabells més forts. Garnier. Ja ha arribat el nou catàleg d'Expo Mobi. És per tu, i per tu, i per tu, i per tu, i per tu. Vine a Expo Mobi. Estem per tu. 8 de cada 10 dones han comprovat que el nou relon de Rexona s'asseca molt ràpidament. Ara podràs estar a punt abans, que en parar de màgia. Curso Práctico de Pilates, un mètode interactiu amb professors experts perquè aprenguis a enfortir el cos i la ment. Primer DVD per només €1,95. Una font de salut. La puresa inigualable de Sierra Nevada capturada dins la nova ampolla de l'Anjarón. Puresa dels cims de Sierra Nevada. Vine a passar el dia a la reserva africana de Sijan, a França, a només 2 hores de Barcelona.
obert tots els dies de l'any a partir de les 9 del matí. 300 hectàrees per 3.800 animals. Visita en cotxe i a peu. Per més informació, trucar al 0033 468 48 20 20. M'agrada viure intensament, però no vull que es reflecteixi en la pell. Corregeix tot el que empelleix la pell amb el nou Rock Multicorrection. 5 tecnologies antiedat en una hidratant única. Clínicament provat. Corregeix la pell seca, el to apagat, arrugues, taques i flacidesa. Et veuràs radiant cada dia. Resultats visibles en el 80% de les dones. Nou Rock Multicorrection. 5 accions antiedat en una hidratant única. Rock. Promeses complertes. Per la teva edat? Quina edat tens, tu? Pots arribar a aconseguir cantar en un concert de rock. És una experiència única, inesperada i que et deixarà un record per tota la vida. Si t'equivoques, tornes a començar. Es pensaran que t'has tornat boig, doncs que s'ho pensin. I què? I si el cor et diu que has de tirar endavant i que t'has de llançar, doncs llença't. Aquí, els més ràpids, els més valents, se la juguen. Farem de cada cursa un gran espectacle. La carrera de un tenista no dura mucho, pero sé que Mafre cuida de mi futuro como una madre. Porque Mafre no hay más que una. Mantenir un ritme de vida accelerat passa factura. Dilluns vas de bòlit, dimarts menges malament, dimecres has dormit poc i dijous... Encara que no ho notis, dia rere dia l'estrès i la mala alimentació poden generar forats a la nostra barrera de les defenses. Cada dia, molts agents entren per la boca i arriben a l'intestí. Allà el 70% de les defenses ajuda evitant a l'entrada, però si es debilita, s'hi poden formar forats. Actimera els omple i ajuda a reforçar la barrera de les defenses. Que el teu ritme de vida no et passi factura. Cada dia, Actimel. Demostrat. Ajuda a les defenses. Siguis com siguis, a Orange tenim una tarifa plana per tu. I per tu. I per tu. Si ets dels que enraonen, sobretot a la tarda, tria la tarifa plana mini per només 15 euros al mes i controla per fi la factura del mòbil. Orange. Tria la teva tarifa plana d'Orange i emporta't aquest LG des de 0 euros. Però la d'allà. El que fa Enric i Rubio és increïble. El que fa McDonald's, també. Ara, amb l'1 per 1 tens 10 dels nostres productes a 1 euro. Aquesta és una de les vaques més ben alimentades del món. I com millor s'alimenta la vaca, millor t'alimentes tu. Ato Natura. Alimentant és única. La gent de Renault, mentre va fent broma aquí, els aficionats australians. Cara al cotxe de la temporista, ha avançat a Lewis Hamilton, això ja ha provocat tot i ha perquè l'esport també és així. Zona Zapping, a TV3, aquesta nit. Micolor. Gràcies a la seva exclusiva fórmula Color Control, elimina les taques i protegeix els colors. Posa Micolor a la teva vida. Abans, quan no anava bé, m'anava sentint inflada durant el dia i aquella sensació era el pitjor. La falta de regularitat pot fer que et notis inflada. Activia, amb bífidus actiregularis, ajuda a regular el trànsit intestinal i a reduir la sensació d'inflor, demostrat amb metodologia científica. Activia m'ajuda a ser més regular i la sensació aquella de... ha desaparegut. Fent Barcelona, a partir del 16 de març, Sala Ciutat. Les Rambles, carrer Ferran i directe a l'Ajuntament. Fent Barcelona és una exposició sobre el que l'Ajuntament està fent per la teva ciutat. Vine a la Sirena i trobaràs el millor bacallà d'Islàndia ultracongelat en origen. I ara el filet de bacallà al punt de sal a només 8,99 euros al quilo. No deixis que la crisi entri a casa teva. Disfruta dels millors congelats de la Sirena. A Danone fem 90 anys i ho volem celebrar amb tu amb la nostra promoció aniversari. Danone 90 anys. Celebra-ho amb nosaltres.
Visca la diferència a Leroy Merlin. Si la teva idea és pintar la casa, a Leroy Merlin et donem 3 opcions de pintura blanca. El preu més baix, la millor relació qualitat-preu i una alta qualitat al millor preu. Si tens una idea, vine i trobaràs una gran selecció de productes perquè triïs el que s'adapti millor a tu. Fins al 20 d'abril, preus excepcionals a Leroy Merlin. Una font de salut. La puresa inigualable de Sierra Nevada capturada dins la nova ampolla de l'Anjarón. Puresa dels cims de Sierra Nevada. Això em fa posar nerviosíssima. Adéu-siau, bocada. I ara trucar al servei tècnic. I tot per haver fet servir un anticals barat. Calgon evita aquests problemes. Fet servir a cada rentada, Calgon proporciona una protecció 3 vegades més eficaç que els anticals barats. Això no em torna a passar mai més. Calgon és l'únic recomanat pels principals fabricants. Griego de Danone és el millor del món. L'hem posat a prova amb els que més en saben de iogurt grec. A la festa major de Mykonos van proposar als seus habitants una cata de coneguts iogurts grecs fets a Espanya. Ells no els havien tastat mai, però quan van assaborir el Griego de Danone, els mateixos creadors de la recepta el van escollir com el millor. Griego de Danone, el mejor. Sabor genuí, textura sedosa. Iogurt Griego de Danone, per molts, el millor del món. La carrera de un tenista no dura mucho, pero sé que Mapfre cuida de mi futuro como una madre. Porque Mapfre no hay más que una. Seleccionem les fulles més gustoses, els brots més tendres i te'ls oferim a la nostra nova gamma Primeros Brotes. Per això els experts en amanides s'estimen més... Floret, Floret! Sabies que gairebé 4 milions de dones ens refiem un any rere l'altre d'Excel·lents de L'Oréal? Perquè em cobreix tots els cabells blancs, dona un color natural i aporta fins a 2 vegades més protecció que altres marques. Si puc tenir el millor, per què m'he de conformar amb cap altre? Excel·lents de L'Oréal, la coloració que et mereixes. Nosaltres ho valem. Un cacaulat, si us plau. Gent Cacaulat. La reconeixeràs de seguida. Això em fa posar nerviosíssima. Adéu-siau, bocada. I ara trucar al servei tècnic. I tot per haver fet servir un anticals barat. Calgon evita aquests problemes. Fet servir a cada rentada, Calgon proporciona una protecció 3 vegades més eficaç que els anticals barats. Això no em torna a passar mai més. Calgon és l'únic recomanat pels principals fabricants. David ha tombat Goliat. La nova escuderia Brown GP ha deixat en evidència Ferrari i McLaren. Però seran capaços de tornar a guanyar a Malàisia? Renault millorarà el rendiment del seu R29? Continuarà la polèmica amb els ja famosos difusors de Brown? Ferrari aixecarà el cap o continuarà desapareguda? En un mundial més obert que mai, tot, absolutament tot, és possible. Les respostes, aquest cap de setmana a TV3, al Gran Premi de Malàisia. La fórmula més seguida a Catalunya. Dissabte al matí, des de Malàisia, els entrenaments a 3:15. I diumenge, a partir de les 10, la cursa en directe. I també a elsesports.cat/F1. Aquesta és una de les vaques més ben alimentades del món. S'alimenta amb les millors pastures i llavors de flor de lli, de la manera més natural. I com millor s'alimenta la vaca, millor t'alimentes tu. Ato Natura. Alimentant és única. ¡Qué buen caldo! Es el caldo de la abuela. Pero no está en Benidorm. Caldo de l'abuela Nor, fet a foc lent i amb tot el gust, com el fa l'àvia. I ara, nou format de mig litre.
El teu petit explorador està descobrint l'olor única de la fragància Nenuco, perquè només Nenuco fa olor de Nenuco. Recomanada per l'Associació Espanyola de Pediatria. It's a happy, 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 happy day. It's a happy, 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 happy day. I'm so glad that you... Energia, calci i somriures. Molts somriures. Nestlé Extra Fino. Un gran got de llet a cada rajola. Cada dia, la teva boca s'exposa a milions de bacteris. Si només et raspalles i no els elimines. Oraldine, usat diàriament, elimina els bacteris gràcies a l'eficàcia antisèptica de l'axatidina. Oraldine, eficàcia antisèptica, boca sana. A la farmàcia. Vine a la Sirena i trobaràs el millor bacallà d'Islàndia ultracongelat en origen. I ara el filet de bacallà al punt de sal a només 8,99 euros al quilo. No deixis que la crisi entri a casa teva. Disfruta dels millors congelats de la Sirena. Griego de Danone és el millor del món. L'hem posat a prova amb els que més en saben de iogurt grec. A la festa major de Mykonos van proposar als seus habitants una cata de coneguts iogurts grecs fets a Espanya. Ells no els havien tastat mai, però quan van assaborir el Griego de Danone, els mateixos creadors de la recepta el van escollir com el millor. Griego de Danone, el mejor. Sabor genuí, textura sedosa. Iogurt Griego de Danone, per molts, el millor del món. Una font de salut. La puresa inigualable de Sierra Nevada, capturada dins la nova ampolla de l'Anjarón. Puresa dels cims de Sierra Nevada. Un cara a cara despietat entre dues nacions. Una guerra que va fomentar l'odi i la venjança. Una lluita impregnada de sentiments i de dolor. Bang! Ed Harris, Jude Law, Rachel Weisz i Bob Hoskins. Enemic a les portes. A TV3, la gran pel·lícula d'aquesta nit. Quan compres una ampolla gran de detergent esperes poder fer moltes rentades. Però et sorprendrà descobrir que Skip Pequeño y Poderoso dura més. I rentada per rentada és més barat. Tachan! Skip Pequeño y Poderoso. És més petit, però dura més. Una cullerada de maionesa et prova més del que et pensaves. Té vitamina E antioxidant, omega 3 i 6 i no més d'un 5% de calories. Posa-t'hi salsa. Et sentiràs bé. Era muy joven, con un oficio muy bonito. Era fotógrafa, que tenía que tratar con mucha gente. Para mí era un problema, pues porque no podía ni reírme. Hasta que ya descubrí un fijador. El nuevo Corega sin sabor le permitirá llevar su prótesis con mayor seguridad sin alterar el sabor de las comidas. Corega sin sabor. Parla, menja i somriu amb tota seguretat. Y estoy muy feliz con él. I ara, amb les tabletes limpiadores Corega, desinfecció completa per la teva pròtesi dental. El meu ritme de vida fa que el cos acumuli toxines i ho acabo notant. Això és ideal per cuidar-me per fora. I per cuidar-me per dins, bec aigua mineral Bezoia. El seu baix contingut en sals m'ajuda a eliminar toxines més ràpidament i em depura per dins. Sent l'efecte Bezoia. Escolta, saps què estic pensant? Què? Quan vivíem a Chicago ens era molt fàcil anar a llocs que tinguessin l'etiqueta de gay friendly. Què? Què és això? De gay friendly. És per dir que estem oberts a rebre parelles gais. Es pot saber què és això? Escolta, la festa s'ha acabat. Ja podeu anar escampant la boira. Vent del Pla, a TV3, diumenge després del 30 minuts i dilluns a la nit. La gent sempre mira malament les putes. No et donen mai cap oportunitat perquè es pensen que vas triar el camí fàcil. I diumenge, després de Vent del Pla, l'oscaritzada Charlize Theron a Monster.